Em diuen Lucía Laponti Moreno, tinc 11 anys, estudio al Col·legi Les Terretes a Torrent. Estudie en el curs de 5è de primària i vinc de la Falla, avinguda Reina Sofia, plaça Pedro Turrals i voltants. Soc fallera des que vaig néixer i el que més m'agrada de les falles és l'ofrena, perquè és molt bonic aportar-li el ram de flors a la Verge dels Desemparats. També m'agrada molt la presentació perquè és un acte que la seva comissió presenta a la Fallera Major infantil i a la Fallera Major. I per últim, el que més m'agrada és la cabalgada, perquè és un acte molt divertit i molt bonic.